Doncs ens acompanya aquí al plató el mestre de 24, com dèiem, Salvador Illa, secretari d'organització del PSC, a qui agraïm, lògicament, el seu temps i la seva disponibilitat per ser avui un dia en què, no sé si vostè ja estava al cas o no, però era una de les opcions, després dels dos dies de consulta del rei, que acabés passant el que ha passat. No sé si vostè... Bona nit, encantat de ser aquí. Era una opció possible, però no estava al cas, ho hem conegut quan s'ha fet públic, vamos, i ho ha anunciat el propi president del govern i el rei dient que no hi havia candidat i que, per tant, ens abocàvem a unes noves eleccions. I estan a punt? Vostè, com a secretari d'organització, a més, té la responsabilitat d'això, de posar els engranatges, els mecanismes d'un partit com el PSC en marxa per unes noves eleccions, les quartes eleccions espanyoles en 4 anys. Haguéssim preferit que hi hagués hagut una investidura de Pedro Sánchez com a president del govern, això no ha estat possible, i, per tant, a partir de demà al matí començarem a preparar les eleccions generals del 10 de novembre. Però, insisteixo, haguéssim preferit que això no s'hagués produït, que s'hagués produït tot el contrari, una investidura de Pedro Sánchez, perquè creiem que és el resultat que es llegeix, que sortia dels resultats de les eleccions el 28 d'abril. No ha estat possible. El president del govern ha explicat que s'ha intentat tot, s'ha intentat un govern progressista, que no depengués d'aquelles persones que no creuen en el projecte comú d'Espanya, que, de fet, poden sortir, que són els independentistes, i no ha estat possible després d'oferir moltes fórmules a Unides Podem. Jo crec que s'ha constatat que tant les dretes com els partits més a l'esquerra del PSOE bloquegen un govern socialista presidit per Pedro Sánchez i, per tant, d'aquí al 10 de novembre nosaltres apel·larem a una majoria àmplia en favor d'un govern progressista. Però ha estat així, senyor Illa, o realment vostès han anat tenint enquestes que els deien que ara, ostres, això, si fem eleccions ara, en comptes de 123 en tindrem 180. Saps què? No forcem el govern de coalició. Mira, unes eleccions sempre són un risc, perquè els ciutadans es tornen a pronunciar i prenen en consideració aquells elements que els sembla que han de prendre en consideració. Nosaltres, que hem guanyat les eleccions el 28 d'abril, dic amb tota modèstia, però amb tota claredat, perquè hauríem de voler una repetició electoral. Nosaltres ens sentíem legitimats a presidir un govern, a la persona de Pedro Sánchez. És més, no hi havia cap alternativa possible d'un govern a un govern presidit per Pedro Sánchez. Per tant, el que volíem és justament investir Pedro Sánchez. El que passa que no ha estat possible, i el que passa que volíem també un govern amb unes determinades condicions d'estabilitat. No volíem un govern per superar una investidura, volíem un govern per una legislatura i per afrontar alguns assumptes francament difícils i d'acabat que té plantejats Espanya. I això no ha estat possible. I hem cregut el que més oportú és explicar-ho i tornar a donar la veu a la ciutadania davant de la tessitura d'anar amb un govern mancat del mínim de cohesió interna. En fi, dos governs amb un nou govern, el president ha estat molt clar avui, volem un únic govern cohesionat, amb un full de ruta que va. Això no ha estat possible i, per tant, en un exercici d'honestedat, discutim, la ciutadania ha de conèixer aquesta situació i s'haurà de tornar a pronunciar. És això el que haguéssim volgut, de cap manera, si havíem guanyat les eleccions, amb un resultat prou contundent. Però abans discutíem aquí sobre si l'important és tenir el relat, dominar el relat. És el relat o és penjar la llufa a qui ha traït aquest govern de coalició, diem? Jo li diré una cosa que no sé si és la més oportuna o no. Jo crec que els ciutadans són bastant més intel·ligents del que molts es pensen. Aquí no es tracta de rebats, es tracta d'explicar el que ha passat. Hi ha hagut uns resultats electorals que no donen una majoria suficient al Partit Socialista per governar en solitari. S'ha intentat arribar a acords. Nosaltres volíem un govern progressista que no depengués, que no descansés la seva estabilitat en partits que manifesten que no volen tenir res a veure amb Espanya. S'ha intentat, s'han ofert fins a 5 fórmules a Unides Podemos, s'ha ofert fins a un govern de coalició el 24 de juliol. Ells el van rebutjar, ara ho tornaven a demanar, però en aquell moment, amb unes responsabilitats molt rellevants, els va semblar insuficient. S'ha generat un clima de no prou confiança, confiança que nosaltres voldríem acabar construint en un futur, però que ara no es dona, i per tant s'ha dit a la gent, mirin, no podem fer un govern amb la cohesió mínima necessària per poder afrontar amb èxit una legislatura que serà complexa. Per com està plantejada la situació a Europa, perquè ve una crisi econòmica rellevant, perquè hi ha assumptes de pensions a revisar, perquè s'ha d'afrontar una transformació digital de l'economia, perquè hi ha temes de medi ambient molt rellevants, perquè s'ha de corregir la desigualtat creixent en la societat, i això no veiem que es pugui afrontar amb un govern amb mínima cohesió. I, per tant, tornem a donar la veu als ciutadans d'Espanya i de Catalunya perquè puguin triar de nou. El tema català, la futura sentència, fins a quin punt és un escull o ha estat un escull perquè hagi quallat tant la relació amb Podem, Unides Podemos, com també amb Ciutadans, no? Nosaltres hem sigut molt clars amb el plantejament que tenim els socialistes respecte a Catalunya. Nosaltres defensem un diàleg efectiu dins del marc de convivència. Aquest és el nostre plantejament. Efectivament, ara es produirà, tot fa de preveure, en unes setmanes una sentència. Bé, esperem a conèixer aquesta sentència. És un moment rellevant. Voldríem que servís per tornar
a la política un cop més a Catalunya i pues, la sentència, lògicament, tindrà algun tipus d'influència, no sabem quina, almenys jo no sé quina, en les futures eleccions del 10 de novembre, però és un fet que es dona i que s'ha d'afrontar d'aquesta manera. El que no es pot és constituir un govern que no tingui un mínim d'ocasió per afrontar la legislatura. I aquí torno a insistir, des del nostre punt de vista almenys, s'ha posat de manifest que tant els partits de dreta com els partits més a l'esquerra d'uns altres bloquegen un govern presidit per Pedro Sánchez sense que hi hagués cap altra alternativa viable. La sorpresa, Albert Rivera, aquesta reacció aquests dos últims dies, oferint-se i amb aquestes tres condicions, Navarra, Catalunya, impostos... Sí, el que em va sorprès sobretot del senyor Rivera i de la seva formació política és aquest cordó sanitari que ha posat a la socialdemocràcia que representem els socialistes. No volent-se ni tan sols reunir amb el senyor Pedro Sánchez. M'ha sorprès també un llenguatge, es referia a la banda de Sánchez, més tabernari que propi d'un dirigent polític que aspira a tenir un paper rellevant a la política espanyola. Jo crec que ha traït la definició d'ells de centre liberal, no s'ha mostrat més com un partit radical i més que liberal molt de dreta, i francament hem vist en molt poques hores que la proposta que va fer era una proposta basada en el tacticisme i gent sincera. I això jo crec que no és mai una bona fórmula. A mi em sembla que Ciutadans ha decebut a molta gent. I aquest 155 preventiu, que no hi hagi indults... És que el 155 no és un article que es pugui aplicar a desig del que governa. És un article molt tassat, que només és d'aplicació si es donen uns supòsits que ara, en aquest moment, a criteri nostre no es donen. A criteri nostre i a criteri dels constitucionalistes més experts no es donen en aquest moment a Catalunya. Vostès van a eleccions amb la seguretat de que això creixerà o amb la por de que la gent s'hagi cansat, tot i que sigui intel·ligent i prengui les seves conclusions, s'hagi cansat i al final... Es diu que l'esquerra és més abstencionista que la dreta pugui acabar fent una Espanya suma a certes províncies i que, per exemple, cambres com el Senat, vostès perdin la majoria absoluta. Jo no sé què passarà a les eleccions. Els ciutadans tenen la paraula, seria molt pretensiós ara per part meva dir com anirà. Jo que sí que tinc la convicció que hem fet el que havíem de fer. És intentar, per part nostra, fer un govern amb un mínim de cohesió, amb un mínim de garanties per poder afrontar la legislatura i, vist que això era impossible, explicar-ho a la ciutadania i donar-los la veu perquè puguin decidir. Jo crec que en política un s'ha de guiar per les seves conviccions i ser molt honest amb si mateix amb els ciutadans i explicar les coses com són. I quan no ho veu clar i no es veu en cor, perquè no hi ha el mínim de confiança ni el mínim de cohesió, i els uns per la dreta es neguen a fer una abstenció tècnica per permetre governar aquella formació que guanyava les eleccions. I els altres a l'esquerra, per quarta vegada, dues vegades el 2016 i dues vegades el 2019, bloquegen un govern socialista, doncs perquè demanen una comissió que quan se'ls dona els sembla insuficient, però ara la tornen a demanar, doncs a mi em sembla que el que toca en aquests casos és el que ha fet el president del govern. És dir, escolti, mira, això està així, ens sap greu, no ho haguéssim volgut, no s'ha pogut traduir això en un govern estable, triïn vostès un cop més. I els ciutadans triaran. I en unes eleccions, és molt pretensiós dir què passarà. Ja ho anirem veient, nosaltres explicarem la nostra proposta un cop més i explicarem a la ciutadania com aniran les coses. Des dels comuns, llegia avui una entrevista que li feien a Nació Digital a Jaume Asens i deia en aquesta entrevista, lamentava que no ha trobat en el PSC cap complicitat per estovar el PSOE en aquests mesos de negociació. No, és cert, el PSOE no ha hagut d'estovar. El PSOE ha ofert un govern, ha ofert 5 fórmules de govern diferents a Unidas Podemos. Entre elles, el 24 de juliol, un govern de coalició, amb 3 ministeris i una vicepresidència del govern. I el bloqueig, un cop més, d'Unidas Podemos, no és la primera vegada que passa, insisteixo, és la quarta vegada que passa. Jo no vaig sentir la veu del senyor Jaume Asens. El moment que hi havia l'oferiment d'un govern de coalició, no vaig sentir la veu de Jaume Asens demanant a Pablo Iglesias que acceptés un govern de coalició, que és el que ara ell demana. No la vaig sentir. I és veritat, ara, això va provocar un trencament de confiança, de la confiança que nosaltres estimem necessària per poder afrontar un govern que volem que sigui un únic govern, no dos governs en un. És veritat que hi havia noms gairebé prohibits, com el de Pablo Iglesias, no?, en aquella oferta. Bueno, perquè no volíem, el president també ha estat molt clar en aquest sentit, no vol dos governs en un. Miri, jo, en fi, les comparacions a vegades no, però aquí a Catalunya tenim dos governs en un. És això el model que volem per Espanya? Nosaltres no. Aquí a Catalunya veiem dues formacions polítiques que formen part del govern de la Generalitat, un govern, per cert, en fallida, des del nostre punt de vista, inoperant, i no volem reproduir aquest esquema. Volem un únic govern amb un president que tingui capacitat de dirigir-lo, que reculli sensibilitats d'aquells grups de la càmera que hi donin suport, però que sigui un únic govern. I ens semblava que la presència de Pablo Iglesias impedia que això fos possible i que hi haguessin un únic govern amb un full de ruta clar,
que recollís les sensibilitats, insisteixo, també d'Unides Podemos, però que tingués un mínim de cohesió per poder afrontar problemes donant imatge d'un govern cohesionat. Tornant a Jaume Asens, diu que vostès tenen una posició monolítica darrere el PSOE, com si el PSC hagués desaparegut, diríem. No és cert. El PSC té els seus plantejaments. El que passa que en aquest cas coincidim amb els companys socialistes espanyols en el seu plantejament, però el PSC té la seva personalitat pròpia, expressa la seva opinió, té els seus congressos, té el seu manifest, i la posició de Jaume Asens, jo, francament, crec que no toca pas a terra ni correspon a la realitat. Si haguessin acabat d'entrar els comuns, vaja, Podemos dins del govern, la sola idea de... Hauria trontollat el govern de Madrid per la idea d'un referèndum, d'aquells porten el seu programa a un referèndum? Nosaltres hem estat sempre molt clars al respecte. A Catalunya volem que es voti, però es voti un acord, no que es voti una ruptura. I, per tant, el referèndum d'autodeterminació, que sembla que els comuns defensen, nosaltres no ho compartim. I això quedava clar. El que ha impedit que es formi un govern de coalició és el fet que ells volien dos governs o un cogovern. I això no és possible. Des del nostre punt de vista, insisteixo, només cal mirar què està passant al govern de la Generalitat per adonar-se que un govern d'aquestes característiques no és efectiu ni és capaç d'afrontar els reptes que té plantejats el país. Amb les eleccions del 10 de novembre desapareixerà el problema català? Desapareixeran els presos, l'exili? En absolut. El problema català és present, és un problema català i espanyol. És un problema que hem de resoldre entre els catalans, buscant des del nostre punt de vista un acord de mínims aquí a Catalunya per refer el marc de convivència aquí a Catalunya, i també és un problema que afecta la política espanyola i no desapareixerà, i per tant ens hem de sentir tots interpel·lats a posar el millor de nosaltres mateixos per contribuir a resoldre-ho. La proposta de Pedro Sánchez per trobar aquesta solució és un estat de les autonomies col·laboratiu, que no és ben bé un estat federal? Nosaltres hem dibuixat clarament un horitzó federal, i aquesta mateixa setmana passada el primer secretari del PSC va fer una conferència a Madrid, a l'Ateneu de Madrid, que portava per títol Ideal Federal, i el dia següent va fer el Fòrum Nova Espanya d'Estudis. Nosaltres tenim aquest plantejament federal. Hem de veure com es pot anar compassant. És un plantejament que hem d'acordar entre tots, i diem que hi ha dos moviments a fer. Un primer moviment, Catalunya endins. Ha d'haver-hi un acord entre els catalans, que nosaltres voldríem que s'articulés a partir d'un diàleg entre les formacions polítiques en presència del Parlament de Catalunya, i un cop tinguem acordat a Catalunya quin és el marc en què ens sentim tots satisfets, que ha de ser un mínim comú denominador de les diferents postures, doncs ens sembla que hem d'intentar adequar el marc espanyol a aquesta realitat que haguem acordat entre els catalans. I aquest és el plantejament, molt resumidament, que fem els socialistes. Escolti'm, què li sembla que Iñaki Urdangarín, condemnat a 5 anys de presó i amb un any i mig de condemna complerta, pugui sortir 16 hores per setmana per fer de voluntari? Em sembla que no ha de tenir cap privilegi, però tampoc ha de tenir menys drets que ningú. I, per tant, si és una mesura acordada pel jutge de vigilància penitenciària corresponent i té dret a aquesta mesura, em sembla que, com els altres interns, l'ha de gaudir. I si no és així, qui entengui que no és així, pels procediments legals oportuns que va recórrer, que s'estipuï des d'un punt de vista de la justícia que correspongui. Ni més drets, ni cap privilegi, ni tampoc menys drets que la resta d'interns. Li dic, perquè no podem viure comparant-nos, però el cas de Jordi Cuixart, per exemple, que aviat farà 2 anys que és a la presó preventiva, només tindrà 6 hores per assistir al naixement del seu segon fill. Ha aplicat exactament el mateix criteri el senyor Jordi Cuixart. No ha de tenir cap privilegi, però tampoc ha de tenir menys drets que els que li corresponguin a la seva situació penitenciària. No li dic perquè hem vist aquests dies que la Fiscalia, per exemple, qüestionava en portes de la sentència el sistema penitenciari català. Escolti, val més que siguin una presó fora de Catalunya perquè aquí hi ha manifestacions... No comparteixo aquesta opinió de la Fiscalia. Crec que el sistema penitenciari català compleix amb tots els requisits i els seus professionals tenen un desenvolupament molt correcte i, per tant, no comparteixo aquesta opinió en absolut. Escolti'm, la sentència està al caure. Què creu que pot passar? Perquè, diem, els partits independentistes, les organitzacions independentistes preparen una resposta que tampoc acabem de saber exactament en què consisteix, però, no sé, des del seu punt de vista i del seu coneixement, la seva informació... Jo el que crec és que la sentència, haurem de primer estudiar-la i llegir-la i veure quins arguments té, pronunciar-se d'antuvi, almenys jo no ho faré perquè em sembla arriscat i imprudent, però en qualsevol cas, en un estat democràtic i de dret, com és el cas d'Espanya, les sentències s'han d'acatar. Ara, també, si no s'hi està d'acord, naturalment hi ha tot el dret del món a discrepar-ne i a manifestar el descontent que pugui ocasionar a certs sectors de la població. I també ens agradaria que la sentència
fos un punt d'inflexió, si som capaços entre tots d'aconseguir-ho, que ens permetés tornar a fer política per poder resoldre la situació que tenim creada aquí a Catalunya. Això és el que ens agradaria a nosaltres. Amb eleccions ara no, perquè clar, si hi ha les del novembre... Ara hi ha eleccions el 10 de novembre. Nosaltres ens sembla que el govern de la Generalitat està dividit, molt dividit, és un govern inoperant. Jo crec que no exagero si dic que és un govern que no ha funcionat, un govern en fallida. No vull ofendre ningú, però crec que és descriptiu de l'activitat i de la situació del govern i, per tant, nosaltres pensem que el més aviat possible s'hauria de també donar la veu als ciutadans de Catalunya i anar a unes eleccions autonòmiques. Acabem, senyor Illa, no sé si ha seguit la polèmica que envolta el 5G, en aquest cas, segons una informació de Catalunya Ràdio, el Ministeri d'Exteriors va bloquejar l'acte de signatura d'aquest projecte del corredor 5G del Mediterrani, que impulsa el Departament de Polítiques Digitals, en col·laboració amb la regió francesa d'Occitània i l'aval de la Comissió Europea. He sentit i he llegit uns teletips referents a unes manifestacions del conseller Puigneró. He vist també una nota del Ministeri d'Assumptes Exteriors dient que les informacions no es corresponien exactament al que ha passat. Miri, jo penso que el que s'ha d'anar és a buscar acords i no disputes. Em va donar la sensació, sense haver entrat molt en el fons de l'assumpte, que el conseller Puigneró buscava més l'enfrontament que la solució. Jo crec que no hi ha cap impediment per part del govern d'Espanya que hi hagi un acord de col·laboració. Ara s'ha de fer seguint els tràmits corresponents i jo també estic segur que el Ministeri d'Assumptes Exteriors i el govern d'Espanya no posarà cap impediment, si es fan les coses com s'han de fer, que hi hagi un acord amb Occitània per poder desenvolupar aquesta tecnologia en el tram que es vol fer de l'autopista P7. Molt bé, doncs, senyor Illa, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies per haver acompanyat aquesta nit a les 3:24.